Lo primer que s'ha de dir és que el València Club de Futbol ha apostat molt per millorar els índexos d'igualtat entre homes i dones dintre del club, no? Jo això vull posar-lo en valor, eh? I vull posar-lo en valor com a, no, com a vicepresidenta, vull dir, no, com, no per la part que me toca, no?, del València. Té un equip de primera divisió femení, altres clubs espanyols així molt de remol de rembombori no els tenen, igual que el Levante, que també el té, i que sempre estan molt ben situades en la primera divisió de la Lliga Femenina. Va subscriure un conveni en la ONU en temes d'igualtat, i en la lluita contra la violència de gènere. Va projectar la campanya No sigues còmplice, assenyala el masclisme en l'últim partit, si no recordo mal, era el València-Barcelona, no? I per tant, jo sí que vull posar en valor aquest esforç. I l'any passat, per primera volta l'any passat, on guanya, ara no me'n recordo, crec que va ser l'any passat, però bueno, la temporada passada, per primera volta el derbi Levante-València es va jugar en Mestalla, i jo vaig tindre l'honor d'assistir en un partit trepidant on van anar 10.000 persones, on va guanyar el València i on jo vaig veure la cara d'emoció de les dones que per primera volta podien jugar en Mestalla, i probablement aquesta motivació també va fer que n'hi haguera tant de gol i que guanyaren, no? Que van eixir, com se diu en l'argot futbolístic, a comer-se la hierba, val? Tot això ho vull posar en valor, i el que el Consell fa és recolzar això que fa el València. Fas el València o fas el Levante o fas el Villarreal. Tot el que siga que un club de la talla del València seguisca fomentant l'equiparació del futbol masculí al femení i promocionant la igualtat entre els futbolistes i els futbolistes, el Consell ho recolzarà amb la seva presència, amb les seves declaracions públiques i animant a que seguisquen per aquesta senda, perquè va ser molt bé en la temporada passada. I per tant és garantia d'èxit. Val? I jo a més vaig fer una reflexió de quan se parla de primer equip, no? I jo vaig dir, però que això no és una qüestió del València, vull dir, això també és una reflexió de com comuniquem les coses, no? Ho fem tots. Quan, mira, jo li vaig contar una anècdota. Fa molts, prou anys, jo vaig fer una xerrada sobre igualtat, no? En un àmbit juvenil, no? I aleshores vaig fer la xerrada sobre igualtat i vaig començar amb una pregunta, que era: quin és l'equip valencià de futbol millor situat en primera divisió, en la Lliga? I allí algú digui el València, el Villarreal, era l'època que el Villarreal anava molt bé. I allà, jo els vaig dir, pues no, ningú no d'aixòs. És el Levante femenino. No? Clar, es vaig trencar els esquemes, perquè òbviament ningú pensava, quan se parla de futbol, jo no havia dit futbol masculí, no? Quan se parla de futbol ningú pensa en les dones, tot el món pensem en els equips masculins, no? Llavors jo feia aquesta reflexió, que en aquell moment, bueno, es vaig trencar per l'eje perquè se van quedar tots així apasmats, de, ah, pues sí. N'hi ha dos equips, no? Dos primers equips en el València, que com dic, altres clubs no tenen, eh? Però el València té dos primers equips, un masculí i un femení. Llavors quan se diu, no, és que Mestalla se reserva pel primer equip, no, primers equips n'hi ha dos, i jo estaré molt contenta que Mestalla se reserve per als primers equips. Jo el que sí que vull traslladar a la societat, que tant el València com el Levante, en este cas, no, o l'Atlético de Madrid, tenen dos primers equips, uno masculí i uno femení, i que juguen en primera divisió els dos. I aquesta era la reflexió, però el Consell sempre recolzarà al València i a qualsevol equip de futbol o d'altra categoria, d'altra disciplina esportiva, que treballi per augmentar els índexos d'igualtat i de visibilitat de les dones en l'esport, no?